tenim un conveni de col·laboració amb el Zoo de Barcelona. I aquest és el quart any que fem alliberament d'una espècie de tortuga que es diu l'espècie de rierol. Què té d'especial l'alliberament d'aquest any? Doncs que dues d'aquestes tortugues tenen un dispositiu que recolliran les dades de tot el que faci la tortuga mentre que el porti. Llavors analitzarem aquestes dades i això contribuirà, si tot va bé, contribuirà molt a poder fer un seguiment de quines són les necessitats d'aquesta espècie per subsistir. Sempre ha sigut la zona de Delta del Llobregat una de les nostres prioritats. Ja antigament vam fer un conveni sobre el remolà, sobre intervencions al remolà, i ara estem treballant en dues espècies també emblemàtiques d'aquesta zona, del delta, que són els fartets, que són un peix autòcton que està en regressió a tota la seva àrea de distribució, i la tortuga de rierol, que també està en regressió per culpa de la invasió de tortugues exòtiques que n'hi ha doncs, a les zones humides del delta de Llobregat. Aquest projecte és un més dels que fem de conservació de la fauna i estem també en un projecte de recuperació de la qualitat de l'aigua perquè, a part del problema de les espècies invasores, també tenim un problema al delta Llobregat de mala qualitat de les masses d'aigua, no? Amb la qual cosa també estem treballant molt amb això, en recuperar la qualitat d'hàbitat de l'aigua i que torni tota la fauna i flora que hi pot haver.